La Fundació Privada Duran i Martí patrocina Ebrencs pel món. Ebrencs pel món arriba... A la Patagònia! Part de la meva feina consisteix en explicar com són les ballenes, quins són els comportaments que tenen, on veure-les, per què estan aquí, explicar una mica sobre l'estret de Magallanes també, sobre la història i perquè coneguin una mica el lloc, no només els animals, sinó una mica tot el que passa per aquí. Ebrencs pel món se'n va de ruta al sud, fins a la Patagònia xilena. Sembla que estan preparant el meu vol cap a Punta Arenas, cap al sud del país. Allà anem, a la Patagònia xilena. La companyia aèria LATAM connecta amb més de 15 destins a Xile i aquest vol se'n va al sud, a la regió de Magallanes i l'Antàrtida xilena. Arribem a la costa de la seva capital, Punta Arenas. Hem volat fins a l'extrem sud del continent americà per arribar al principal punt d'entrada de la Patagònia xilena, Punta Arenas. Són les 5 del matí i m'acabo d'embarcar en el primer vaixell cap a l'interior de l'estret de Magallanes a la recerca de la nostra ebrenca pel món. I mentre mos anem despertant, mos fan una petita explicació de la zona on estem de la Patagònia. Són unes quantes hores de ruta i descobreixo un dibuix de la nostra ebrenca retratant el personal del vaixell. I mentre mos serveixen l'esmorzar, apareixen les primeres balenes. Una mica més de ruta i al fons la nostra protagonista patagònica saludant. I aquí Nerea que me ve a rescatar. I passem d'un barco a la lanxa per canviar de barco. Molt bé, tu? Bé! Nos vemos! Bueno, hello. Ja esteu aquí. Com estàs? Me alegro de que estigues aquí. Jo també. Mos allunyem del vaixell gros un parell de balenes més pel camí i arribem a la que serà la meva casa flotant els pròxims dies. I ara sí, la presentació oficial. Soc Nerea Arroyo Lleixà, de Santa Bàrbara. Benvinguts a la Patagònia xilena. Per situar-nos, versió patagònica de Punta Arenas, hem anat a parar més o menys aquí. Estem dins del canal Bàrbara, en una bahia on fondegem el barco, l'estil Magnolia. Sí, això és com casa nostra, és on fem vida, és on treballem. Pràcticament aquest barco no es mou de dins dels fiordos i aquí mos venen els turistes des de fora, mos porta un altre barco i mos dediquem a fer navegacions per dins de l'estret de Magallanes. Sapiguem que és una àrea més protegida, fiquem el barco aquí i no tenim cap problema, dormim tranquils. I me presentes a l'altra persona en la que... Bueno, ell és Juanito, Juan Muñoz, i és el capitán del barco. Portem el barco cap aquí, cap allà, portem gent a veure coses, a veure glaciars, ballenes, pingüinos, tot el que hi ha per aquí, que és una meravella. Però el més buscat aquí són les balenes. Les ballenes estan distribuïdes per dins de tot l'estret de Magallanes i nosaltres a el barco ens anem movent una mica buscant-les, no? Des de molt a llum veus un buf, que és la seva respiració, que és com una ximenea de color blanc. Llavors, segons el buf, pots veure quina ballena és. I el que després ve és l'esquena de la ballena
i si és una jorobada, sempre quan fa l'última immersió, la més profunda, ensenyar la cua. Colòmbia és zona de reproducció i en pareixen també les mares i venen aquí cap als pols tant sud com nord a menjar. Només venen a menjar, són zones d'alimentació. Les ballenes que venen cada any dins del Parque Marino Francisco Coloane tenen un registre, estan catalogades i cada una d'elles té un número de sèrie i un nom al catàleg. Llavors, segons la cua o segons l'aleta que tenen aquí a la joroba, jo puc saber qui és qui, no? Així, quantes ne pots reconèixer dels que viuen aquí? 200, 300, pot ser. Ara la va sumar... Sí, és flits. Per què saps que és flits? Perquè té la cua blanca, flits, i a la part esquerra té com unes línies negres per dalt i unes boletes en negre que és un dibuix molt autèntic i sí que és flits perquè l'he vist 1.000 milions de vegades. És molt autèntic, està molt bé. Vull fer un estudi com més oceanogràfic de la zona. Per exemple, poder dir que les ballenes a tal fetge estan més distribuïdes en aquesta zona o en aquesta altra. Ei, fiquem atenció en aquesta zona i fem que tots els barcos que passen per allí vagin amb menys velocitat. Aquesta és una de les coses que m'agradaria que passessin i que regulessin bé. Cada any moren més ballenes atropellades i, de fet, Xile és un dels països on moren més ballenes per col·lisions. Ah, sí? No per utilitzar la seva carn ni el seu greix, simplement per accidents. Per accidents, en humans. Perquè són molt grans, o sigui, són 16 metres, 40-45 tonelades, i quan s'apropen, a vegades t'agafes taquicàrdia i tot, és com uau! És molt gran, són molt majestuoses. Suposo que el que més m'interessa d'estos animals o de les orques o dels dofins és la seva intel·ligència, que la tenen molt desenvolupada. Són sociables, s'ha trobat que tenen idiomes, no? Dins com ara nosaltres parlem anglès, català i castellà, no? Pues ells també tenen els seus diferents cants, els seus diferents llenguatges i cada una de les poblacions que hi ha distribuïdes pel món parlen diferent de les altres, no parlen igual les d'aquí que les d'Austràlia, per exemple. Se poden ensenyar els idiomes, s'organitzen per a caçar, són molt intel·ligents, molt. No se sap fins a quin punt, realment. Sempre havia vist 1000 documentals i havia pensat, buah, jo de gran vull ser així, jo vull viure en un lloc que sigui com un documental, que pugui veure-les tots els dies, o que pugui estar en elles, que pugui estudiar-les, vull ser això, saps? I ho tenia clar des de molt petiteta. I realment creus que vius dins d'un documental? Sí. Realment sí, ara jo penso que sí, que tinc molta sort. Vic en un puesto que no hi ha civilització ni siquiera i pocs puestos al món queden així i realment aquí ja estic fent el que m'agrada i em vull en plena naturalesa. Cada una té la seva personalitat, és com un gosset, no? Al final hi ha gossets que són més simpàtics en la gent i hi ha que menys. Doncs ell és el mateix. O sigui, el turisme pot ser una forma de finançar les investigacions. Exactament. És una forma, aquí, sobretot a Xile, ja que el govern no destina molts de diners per a aquestes coses, ho fan molt així, molt empreses turístiques que després fan investigacions pel seu compte. ¿Qué tal? Hola. Vais a salir en un reportaje de Cataluña. De Terres de l'Ebre. De Terres de l'Ebre. ¿Cómo estáis? Bien, también. Hola. ¿Todo bien? Me alegro de veros, chicos. Que vaya muy bien. Recuerdos. Adiós. Este barco, aquest... Bye, bye. Quina relació tens amb este barco? Bueno, este és el que vaig començar, en el que vaig vindre aquí a Xile. La primera vegada per fer l'estudi de ballenes treballàvem en este barco. I moltes vegades porten científics, inclús de National Geographic, han gravat en ells. La filla de Jacques Cousteau, per a gravar l'alimentació de ballenes, sí. Vaig estudiar Ciències del Mar a Canàries, vaig estar uns anys vivint allí, vaig començar a treballar en un barco allí que em va obrir el mundillo del mar encara més
vaig començar a conèixer diversos científics, d'un barco vaig treballar a l'altre, de l'altre a l'altre, després me'n vaig anar a Anglaterra a aprendre anglès, i llavors va coincidir que aquí un científic, que és Juan Capella, el d'aquí, se n'anava 6 mesos i volia un reemplaç d'algun científic que vingués a continuar el seu estudi. I bueno, vaig dir, vinga, pues que vull. I vaig arribar aquí, em vaig enamorar del lloc, de les ballenes, i vaig dir, jo aquí he de tornar, i he seguit tornant durant diversos anys. Pues devia tindre uns 24, me n'anava en una illa, sense internet, sense llum, sense res, on hi havia un campament científic i jo no en tenia ni idea d'on anava, totalment desconeguts, o sigui, estava una mica, com diríem, acollonada, no? Una mica de mate per passar el fred i coneixem més fauna local. Mira, un quetro. Això li diuen pato no volador o pato a vapor. És com una gallina, no volen a llum. Són patos d'aigua salada. I llavors la seva carn fa, m'han dit, jo no ho he provat, que fa tipus gust a peix. El pato fa gust a peix? Sí, i m'han dit que no és molt bo. Quac, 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 quac. Mos endinsem una mica més i fem nous amics. Mira, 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 mira. Això és lobo marino común. És època de reproducció. Ara? Ara mateix. A mi és increïble poder veure aquests animals tots els dies, estudiar-los, saber una miqueta més d'ells, aprendre. Fixa't que estan dormint, completament dormint. Alguns miren, però... La majoria són femelles ara, el que veig. No hi ha molt de mascle. Bueno, aquell de les roques, que té el cap molt gran, aquell és un mascle. Tenen un harem. Normalment entre 10 i 14 hembres per cada mascle que hi ha a la colònia. Els mascles poden pesar uns 150 quilos, mentre que les femelles pesen uns 80-90 quilos. O sigui, hi ha una diferència abismal de pes. I l'olor no se sent per la càmera, menys mal, perquè és supermala. O sigui, fan molta pudor. I jo quan vinc aquí me sento com si estigués a l'època dels dinosaurios, no? En arbres d'estos que no se sap quina edat tenen, no? I isles que no sabem ni si l'humà les ha aixafat o no, o què. És allò que pareix d'una altra època. Aquí no viu cap humà, però sí que se sap que abans de que els espanyols arribessin aquí, bueno, tots els navegants que van arribar, no? A colonitzar o a invadir les terres, hi havia natius aquí, hi havia diverses tribus. Aquí estaven els Kawéskar. Els Kawéskar eren els canoeros que navegaven l'estret de Magallanes en canoes de fusta fetes d'estos arbres mateixos, i eren ells qui anaven per aquí navegant, se buscaven la vida, o sigui, eren les persones que vivien aquí. Hasta quines illes o hasta quins llocs van arribar no se sap. S'han trobat cranis, s'han trobat coses per illes d'aquí de l'estret, però és que ha estat tot molt inexplorat, tot això. I avui dia no hem arribat encara en aquests punts, o sigui, no hi ha civilització. Estem molt apartats de tot, o sigui, la logística que necessites per arribar aquí, de barcos i de tot, és una mica complicada. La gent aquí tampoc té molts diners com per a fer-ho. Sempre torno a la civilització, o sigui, normalment faig 6 mesos a Xile i després 6 o 5 mesos a casa i sempre torno. I és tot... Bueno, mira, pots anar tota la setmana en una roba, no? Tindre una motxilla per a viure 6 mesos en 4 pantalons i 4 jersers. I te ho vas rentant i te vas apanyant i ni et pentines pels matins quan t'aixeques, saps? I allí és com, uau, sempre has de sortir ben arreglat, que sí... És diferent, no? Pues m'agrada aquesta part, no?, més salvatge, diríem. I també és conegut a Santa Bàrbara, perquè Juan també ha vingut cap a Santa Bàrbara i sí que també coneix gent d'allà, ¿no? También coneix el terreno. Sí, la gente de ahí me agradó demasiado. Mucho, mucho, mucho. Lo que más se me viene a la mente sí es el pan tomata. El pan tomata. Lo mejor. Lo pan tomata. Lo que me acuerdo siempre y me sorprendió harto fueron los nidos de cigüeña. Ah, los nidos de cigüeña. Nunca los había visto y yo pensé que eran un cuento, una historia. Flamencos del Delta también te los enseñé. Sí, los flamencos. Pero claro, no les sorprendieron tanto
quizá porque aquí también hay flamenco chileno, entonces... Claro. Yo sé que a ellos les gusta el clima cálido, playa, sol, bronceado. Bueno, acá andamos todos tapados, pero les recomiendo que vengan a visitar la Patagonia. El invierno acá es helado, es muy frío, sí. Pero ahí había temperaturas de menos 28. Jo no he estat mai ni vull estar-hi, o sigui, jo, el meu estiuet del Delta que no me'l tragui ningú. Gran moment per unes classes ràpides de català. Vete a Espaiet, Así que has aprendido. Poquitet. lo que no el sap se l'inventa, ja ho. Bueno, ha després alguns insults, no? Carnús, Carnús, gandul. gandul, dropo, que ets un dropo. Cuando se emborracha ya pierde la noción y puro catalán, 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 catalán. Sí, le da igual. Sí, Catalán, ¿me entiendan o no? Yo hablo catalán. lo bueno es que le entendemos. I també hi ha certes paraules en castellà que fan gràcia als xilens. Joder. Ya ha flipado la cara. I arriben bones notícies. Avui farem una rostideta per dinar. Tornem a casa després de banyar-nos, de passar fred, jo estic geladeta com un pollet. Tornem a casa. Missió complida, hem vist ballenes, hem vist de tot. I tornem a casa un ratet, ens acalentarem, menjarem alguna cosa i després tornarem a sortir un ratet a fer una volta. I de la Patagònia, connexió directa amb Santa Bàrbara. Videotrucada amb la mama i la neboda. ¿Atropellaba una ballena? No. ¡Papá! Es buenísimo. Mira, igualet. Carinyo, t'agradarem molt. Jo també. T'agradarem molt. Quan vindràs? Pues ja queda molt poquet, Dua. Vaya xulo, me'l deixaràs o no quan vindré? Com ho portes, això de que ta filla estigui a no sé quants milers de quilòmetres de distància? Mira, te vaig a ser sincera, després de 6 anys, per fi, ho porto cada vegada més malament. Sí, no t'acostumes? No, és impossible, estar tan a lluny és impossible. La trobo molt, molt a faltar. Bueno, la trobem tots molt a faltar. Però és el que a ella li agrada. Pues bueno, ens passem la vida esperant, esperant que arribi la primavera, esperant que arribi ella i no res te passa l'estiu i se'n torna. La casa està buida sense tu. Bueno. Adeu, cariño. T'estimo. Un besito. Morritos de pescado. Adeu, cacauet. Adeu, Un mami, besito, t'estimo. carinyo. Jo també t'estimo. Dona besitos pa tots, pa tots, Adeu. pa tots. Adeu. Cuida't, Sí, cuida't. no patisques. Au. I vosaltres també. Adeu. Adeu. I mentrestant, a la popa del vaixell... I ja que estem a Xile, caldrà degustar les tradicions culinàries del país. Después de pasar frío y hambre, perdido en la Patagonia, un buen asado. Su carnita. I mentrestant, a l'interior del vaixell, Jo aquí estic preparant les pataquetes per acompanyar la rostida, les verdures i demés. En l'oli grusco de casa, com no? Ah, sí, és del teu poble, no? Claro, del terreno. De fet. Oli grusco. Vosaltres produïu? Sí, a casa meva tothom se dedica a l'oliva o a similares, no? Perquè ma germana té un taller en un cunyat de motosserres i coses així que més o menys tots se dediquen a lo mateix menys jo. Jo soc l'oveja negra, no? Ostres,
Recordes com va ser el primer cop que vas veure un animal del Pol Sud? Va ser al Zoo de Barcelona, vaig veure pingüins. Ma mare m'explica sempre que hi havia com un tancat molt baixet i que jo els intentava tocar i que al final se van despistar i vaig intentar saltar dins. I que, bueno, lo gran show. En sèrio? I abans de seguir les nostres expedicions, una mica de reforç dels amarratges, que el temps patagònic no és molt de fiar. I a mullar-se de nou. Quantes capes de roba portes? Bueno, doncs ara mateix porto 3 pantalons, un parell de calcetins a cada peu, una jaqueta, baix crec que porto com 3 o 4 capes més. Però bàsicament les ballenes estan aquí perquè dins dels canals, ara que és estiu, encara que no ho pagueré perquè anem superabrigats, és estiu i de tot arreu arriba aigua. Fixa't, allí hi ha cascades, allí també, detrás tenim un glaciar. Al ser estiu s'està derritint i tots aquests nutrients que arrastra l'aigua dolça arriben al mar. I això fa que aquí hi hagi molt de zooplàncton, molt de fitoplàncton i, per conseqüència, una espècie entre llangostí i cranc que hi ha aquí, que viu aquí, que es diu Munida gregària, que és el que menja la ballena jorobada en aquest lloc. Sempre és un problema. S'enreden els motors, mos han perdut hèlices a vegades per culpa d'això. És una macroalga parda que es diu kelp, o aquí a Xile li diuen guiro, i això és com una càmera d'aire que fa que les fulles, que no són fulles, són làmines, floten en superfície i puguen realitzar millor la fotosíntesi, perquè els hi toqui el sol. Aquestes algues, aquestes macroalgues, poden arribar a fer uns 50, 60 o potser més metres de profunditat. Uau, o sigui, són boscos. Són boscos gigantescos que formen part dels ecosistemes d'aquí de la Patagònia i que són superimportants en quant a que ens donen oxigen, ajuden a limpiar les aigües, són refugi de molta biodiversitat d'aquí a l'estret de Magallanes i molts animalets s'alimenten d'això. I ara t'ensenyarem com ho feien los indios de la Patagònia, los Kawéskar. Los Kawéskar eren els natius d'aquí dels fiordos que viatjaven en canoes i s'alimentaven de ballenes, treien les pells dels lobos marinos també i se tapaven en això i ells anaven sempre remant, com nosaltres. ¡Vamos, que se puede! Contravent, saps? Au, au. Contra viento i marea, che. Che, que això, si ho veu Joan per la tele, em dirà que malament que remes, fill meu. Un curs de rem. Rem patagònic. Rem patagònic. Me voy a ir para allá, sí. Aquí tenim un indio Kawéskar que acaba d'arribar ara. ¡Hola! Mos atacarà? No, Defensa. hem de córrer. Socorro! No! I este indio Kawéskar jo trobo que és simpàtic i ens ensenyarà una mica el bosque de la Patagònia. No sé. Me'ls ensenyes o no? És un líquen, és un bioindicador de que el bosc està sano, de que el lloc està sano. Es aire. Naturaleza, en su estado más puro. Y esto es un palo. Esto es un palo. Pesco normalment salmons i bueno, també me vaig fer uns cadups com els que tenim al terreno, en tubos de PVC i trac polps també. Ah, sí? Te'ls vas fer tu mateixa? Sí, és perquè aquí estem com a lo més al sud que es pot estar de Xile, són moltes isles per aquí que donen al Pacífic i després una miqueta més lluny ja vindria Cabo de Hornos i l'Antàrtida, o sigui ja no arriben els mamífers aquí. I els pocs que arriben sembla que se transformen. És aigua de riu. Coca-Cola. Aigua de turba. I en això te dutxaràs estos dies. Tornem a caseta a per la dutxa promesa. I poc després arriben uns curiosos visitants. Cada cop més a prop.
i s'amarren a natros. Són pescadors tradicionals que fan un descans després de la feina del dia. I un periodista ebrenc fa de reporter televisiu per entrevistar-los, amb un estil molt afilat. Aquí estem en Hernán i en Pablo para que nos expliquen los secrets de la pesca tradicional aquí en el Estret de Magallanes, a la Patagònia chilena. Introducció feta. Primera gran pregunta. Principalmente, ¿qué pescan por esta zona? La merluza, esta que está acá, mire. Ok. Estas son fresquitas de hoy. Sí, pues, estas son de hoy día. Es muy crudo para estar trabajando aquí en la pesca artesanal acá en Magallanes. Puta, el 100% ha cambiado la pesca. ¿Así? ¿Por qué? Sí, porque ya no hay producto acá en estos canales. ¿Ya no hay pesca? Imagínense, antes nosotros con este material, con todo ese material que está ahí, íbamos a cargar. Cargábamos en un día. Y ahora, para hacer esa pesca, tenemos que estar una setmana acá. I el reporter amplia la informació. Fa uns 10 anys pescaven fins a 1.000 quilos en només un sol dia de pesca, quan ara en un dia normal com el que han tingut avui són només 100 quilos. Ells culpabilitzen a les grans pesqueres internacionals que venen aquí i arrasen en tot. Este lo compré hace como 8 años atrás y ando así, ilegal. ¿Ilegal? Completo aquí en la embarcación. Ah, sí, me lo dice así tranquilamente. ¿Sí? ¿No tiene ningún problema? No tengo ningún problema. Porque en la pesca el gobierno no tiene cerrado el registro de pesqueros. Ah, ¿no quiere más pescadores? No, categoría baja somos nosotros para ellos. Ya. ¿Y no les importa mucho? No están ahí con los artesanales. Estamos pero mal. Uno deja a la familia, los hijos, de repente lo pilla el tiempo malo, imagínese. O sea, seguro que conoce a algún pescador que quizá no ha vuelto a casa, ¿no? Ah, sí, mucho, sí. ¿Y usted no tiene miedo? No, porque esto es lo que uno eligió. Hay que darle, ¿no? Sí, ya. Nada más. ¿Y cómo es la convivencia al final, tanto tiempo, una semana, solo 2 personas en el barco? Bueno, hay que acostumbrarse, ¿no? Sí. No queda de otra. Sí, no queda de otra. Ser buena persona con el compañero, porque así se pasa rápido el tiempo. I un exemple de castellà profund de Xile. Para acá no, si caer no se quiere. Sí, puede pasar. O sea, que hay un camarote. Aquí el otro. Y aquí descansan toda la semanita. Sí, toda la semanita. Y ahí conectan. De ahí está la cocina, el tachito a leña. ¿Tiene hijos usted? Sí. ¿Y ellos no se dedican a la pesca? No, gracias a Dios no, por mi parte. ¿Por su parte? No, me gustaría que mi hijo rajen. Porque sufriría mucho por él. Sí. Mos acomiadem dels pescadors i nosaltres anem a conèixer nous racons de la Patagònia xilena. Hem deixat la barca amarrada? Sí, l'hem deixat aquí lligadeta i ara estem trepitjant la illa Cayetano. I des de dalt hi ha bones vistes per a veure els canals, les ballenes i això. I pugem cap amunt. Jo ja m'estava afonant. Un hoyo. Això no me passa per Santa Bàrbara. Estos matorrals tan densos. Home, pel barranc de la Galera, doncs encara. Les comparacions. Igualet que el barranc de la Galera. Veus? És blandito. I
sembla que no sóc l'únic reporter present. Y aquí tenemos un invitado colonizador que ha venido desde las Cataluñas a colonizar la isla Cayetano. Y bueno, el pobre igual no llega porque es un poco dificultoso caminar por aquí, pero lo vamos a intentar. Que el indio Cauescar va ahí delante y nosotros ofegats detrás, pero bueno. Xafa ràpid, tu xafa ràpid i aixeca el peu ràpid, per si a cas te'n vas per avall. Jo estic ofegada. Mira, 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 això són plantes carnívores. Elles mengen insectes. Són curioses, eh? Tenen com gotetes i aquestes gotetes són l'àcid en lo que maten los bichos. Aquí se ve la isla Wet, la entrada del Paso Ixac, todo el canal Bárbara. Mira, mira com bufa, eh? Quin espectacle, no? És molt guai, no? I el retorn? Veia putada. I m'està gravant. Això no sortirà per la tele, eh? Tampoc. No recordo què devia estar fent. En l'excusa de fer de periodista em sembla que estic ajudant una miqueta poc. Por favor. Digno caballero. Muy bien. Señor europeo. Sí, Terres de l'Ebre contra Xile. Saps que el seleccionador nacional de Xile era de Amposta? Durant 10 o 15 anys, és veritat? I va anar a les Olimpiades? Exacte. Moltes vegades, no? Però ara anirem nosaltres a les Com se diu? No Olimpiades. me'n recordo ara. Sí, remen. De conquistador. Quería tomar el control hace 20 horas atrás. Aprovechada. I una mica de context històric. Allà on Fernando de Magallanes va passar l'any 1520. 1520? Lo que acabo de prendre, on Fernando de Magallanes va creuar el 1520 per a Canal Terres de l'Ebre i per a tots vosaltres. Tu sí que és un pato, no? Está igual que Tito. Busca patos del delta, Es lo único que me suena. Ell busca collverds, algo per ficar a la cassola, polles d'aigua... Sí que n'hi ha, Hi ha polles d'aigua? No m'ho puc creure. Sí. Aquí li diuen tagua. En sèrio, hi ha polles d'aigua? Li diuen tagua. A les polles d'aigua? Sí, a les polles d'aigua li diuen tagua. Alguna imatge bucòlica més i aquí tothom me vol robar la feina. Y podemos ver a la catalana mezclándose en el ambiente patagónico donde el clima no es lo suyo, pero está acostumbrada al frío. I tornem al vaixell. Aquí, Nerea para todo. Hasta el pan de la embarcación, ¿no? Nerea marinera, Nerea capitana, Nerea Tómate fuerte. científica, guía y panadera. Ah, toda la rara. La empresa, ¿qué tal? I arriba el meu últim dia al vaixell i, per fi, una mica de bon temps. Mentre Nerea i Juan m'acompanyen al vaixell que em portarà de nou a terra ferma, parlem de les dificultats de treballar en un ambient històricament molt masculí. Si és més difícil pel fet de ser dona al món del mar i a més en ambients una mica més extrems com el de la Patagònia. O sigui, jo al principi em va costar molt, perquè vaig arribar aquí i me tractaven com la xiqueta, la dona, no t'embrutigues les mans, que ets dona i aquestes feines són d'homes i ja ho fem nosaltres. No em passaven un cabo quan anàvem a amarrar els barcos, si s'havien de fer feines dins els barcos de pintura, de lijar cascos, tot això, els hi costava dir-me, mira, pots ajudar en això o pots fer això altre. No, era més fàcil vés-te'n cap a casa que
que això ja ho farem nosaltres, saps? I al final ja em vaig quadrar, bueno, al final no, el primer dia ja em vaig quadrar, saps? Ja va ser com, ei, que jo he vingut a treballar, no he vingut a passar el rato, perquè sigui dona no significa que no pugui fer el que tu fas, saps? I me vaig quadrar, i des del primer dia els hi va costar una mica, però al final van anar veient que realment, bueno, una dona també ho pot fer, no? I me van anar cedint més l'espai, i ara confien totalment en mi. No estic parlant aquí de Juanito, Juanito sempre ha sigut molt diferent i normalment la joventut de Xile ja puja i ja veu les coses d'una altra manera, no? Ja tenen un altre xip. Jo parlo de la gent més gran, dels marineros típics, no? Que treballen al mar, que sempre, tant aquí com a la Conchinchina, vull dir, per tot arreu passa el mateix. Va ser la primera dona que van contractar? Sí. I a partir d'ara ja sí que com que s'enfien, no? De les dones, vaja, sí que ho poden fer i com que estan contractant més dones, no? Però al principi sí que era una mica així, sí. A poc s'aniran acostumbrant, suposo. Deixarem de viure a la prehistòria. Vull dir, té una mica de rintintín, no? Però és que realment fa molta ràbia. Quan te sents en situacions així, fa molta ràbia. Te sents molt impotent moltes vegades. I a més soc de Santa Bàrbara i amb molt d'orgull. La Nerea, ¿no? Vaya definició. ¿Cómo es la Nerea, dices? Vaya definició. I aquest és el vaixell principal de l'empresa de turisme Solo Expediciones, amb el qual tornaré a la ciutat, a Punta Arenas. Cada dia porten turistes, principalment a la recerca de balenes. Nerea saluda els companys de feina de forma efusiva. I mos acomiadem de Juan, que s'emporta alguns turistes. I comença el gran espectacle. Càmeres preparades per no perdre res. A mi m'encanta veure-les, sempre disfruto d'elles, no? Cada dia, i m'agrada quan fan show, no? Quan comencen a mostrar-se i fan coses diferents de lo normal. I l'espectacle és majestuós. Nerea fins i tot les saluda. Hi ha l'opció de veure-les damunt d'un caiac. També he rebut diverses ofertes i m'ofereixen anar a l'Antàrtida l'any que ve a participar en un projecte científic. Probablement ho acceptaré, però és algo que encara no ho tinc del tot clar.
Seria molt guai, no?, que pogués arribar a estar allí i fer estudis científics i més específicament el que m'agrada, no? Perquè aquí també treballo molt de turisme, amb molta gent, i sí que m'agrada donar a conèixer les coses de la naturalesa i explicar i demés, però molt de temps treballar en gent sempre crema una mica, no? I al final preferiria treballar més de científica, no tant en contacte amb gent. Hi has estat abans? No he estat mai a l'Antàrtida, m'han parlat molt del lloc i me fa goig, però no sé si tant perquè, encara que no ho paregui, a mi no m'agrada el fred, m'agrada més el calor i només me fan que oferir coses al fred i, haurem de decidir, no?, què és el que faig al final, però crec que anar a l'Antàrtida és una gran experiència i que és una porta que se m'ha obert i l'hauré d'aprofitar. I sembla que el capità del vaixell ha marcat la ruta. Ara el que estan fent és treure gel que queda flotant del glaciar, de la rotura del glaciar. Ens prendrem un whisky, un pisco de despedida, no?, en una miqueta de gel mil·lenari del glaciar. I este serà el gel. I ara el piquen i després tothom tindrà el seu tastet de whisky, no? Mai anem al glaciar a picar el glaciar. Agafem el gel de l'aigua, que quede clar, Salut, visca Catalunya! Visca Catalunya, veus, està ben ensenyat. Ja vol sortir a la tele. Buena tarda. I arribem. És un glaciar que impacta molt perquè arribes des del mar, no? No tots són així, hi ha glaciares colgantes aquí a la Patagònia i lo guapo que té és tot el camí, no?, del fiordo fins que et trobes en este panorama, no? Per què la gent de les Terres de l'Ebre hauria de venir aquí a la Patagònia, tot i que és un lloc inhòspit? La Patagònia és màgica, la Patagònia atrapa, a mi m'ha atrapat, hi ha molta naturalesa i encara que faci fred s'haurien d'atrevir tots a viure una experiència així, apartada dels humans, no?, i en plena naturalesa, és una passada. Jo us animo a que vinguéssiu, sobretot els planers, m'encantaria tindre-us per aquí. Saludem en un brindis en l'Opisco Sour per acabar. Moltes gràcies per aquests 4 dies de ruta. Gràcies a vosaltres també, salut i força al Canut. Ciao! I de retorn a Punta Arenas torno a creuar el Cap Froward, el punt continental més al sud d'Amèrica. Adeu, Magallanes 500. I fins aquí la Patagònia. Hola, mama! S'ha apagat. Eso que no salga en la tele, ¿eh? Siempre aquí. Es un mierda, ya se fue. Pero era, ya no es, era. Ah, ya vamos. Yo estoy cagada de frío. Eso va a salir ahí. Uy, perdón. Que imita bien los sonidos de los pingüinos, el Juan. ¿Ah, sí? A ver. Y de veritat es així, ¿eh? No va de broma, sí, sí. Juan, la verdad que dice más mentiras que yo, ¿eh? Es una chica. Tienes que gritar un poco porque no tienes micro. ¡Es una chica! Bueno, un poco fuerte. No tan, no tan. Yo como capitán tengo mi tripulación dispuesta. Chicos, su chaleco. Secreto de Nerea, ahora que no nos escucha. Un secreto de Nerea. ¿Puedo decir Nerea o no? Hola, Krill. El llamado ha funcionado. Nos ha mirado. Nos ha mirado. I quan sortirà el programa? Quan sortirà? Pregunta-li. Soc Nerea Arroyo Lleixà, benvinguts a... No, soc de Santa Bàrbara. I això ho utilitzaré. Sí.
I al proper programa viatjarem a Suïssa. Començarem per la ciutat de Ginebra, on des de petit viu Alfredo Ralda, de Godall. També hi porta uns quants anys Adela Jimeno, de Santa Bàrbara, que treballa per una gran multinacional. Després mos trobarem amb una parella de la Terra Alta, Marta Vives, de Corbera d'Ebre, i Josep Busom, de la Fatarella. Ells viuen a Lausanne, la capital olímpica. I acabarem el programa amb Fermín Durà, que de Deltebre se n'ha anat a viure a la ciutat de Caruix. La Fundació Privada Duran i Martí patrocina Ebrencs pel món.